agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Estem al Teatre Serrano de Gandia. Esta és la porta, molt bona vesprada, la porta de l'accés a la sala A, la sala gran del Teatre Serrano. I així és on fa unes setmanes tres entitats de bandes de música de la ciutat de Gandia i del Grau han vingut a gravar un concert, en concret Centre Musical de Beniopa, Associació Musical Grau de Gandia i la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia. Els hem estat parlant amb aquestes tres entitats musicals sobre aquest concert que cadascuna d'elles, de manera individual, van oferir per part del Centre Musical de Beniopa. Arrencarà el dia 6 d'agost, divendres següent, el dia 13, serà el moment d'escoltar i veure, disfrutar el concert de l'Associació Musical Grau de Gandia. I per a tancar aquesta trilogia d'aquest homenatge que hem fet així a Telesafor, 20 d'agost, amb el concert de la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja. Dèiem, una trilogia fantàstica per a fer un homenatge a les bandes de música, a la música de banda, molt present així a la ciutat de Gandia i per extensió a la Safor. I com que s'ha gravat així en el Teatre Serrano, ens hem vingut i volem fer una reflexió al voltant de l'activitat cultural i la música de banda amb els convidats que ja m'acompanyen, com a director del Teatre Serrano, Joan Fuster. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també amb nosaltres, com a programador de l'Ajuntament de Gandia i director de la Casa de la Marquesa, Eudald González. Bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, estem així en el Teatre Serrano. De moment així no hi ha activitat, Joan Fuster, perquè estem en ple estiu i la temporada es paralitza fins a setembre, crec, no? Sí, bueno, exactament fins a la fira, que enguany serà de l'1 al 4 d'octubre, i aprofitem un poc l'estiu per a un poc posar al lloc el teatre en tots els seus àmbits, tècnic, neteja, un poc per posar-lo a punt de cara a la nova temporada. Eudald, això no passa en la Casa de la Marquesa. La Casa de la Marquesa en estiu, ahí tenim moltes ofertes que mantenen l'activitat i no pareu en estiu perquè fa com a escenari d'activitat cultural. No, la veritat és que mos complementem en la programació, diguem que ara vegis més estar a l'aire lliure i més encara en aquestes circumstàncies actuals, i sempre, de tota la vida, ha sigut un poc el tancament del teatre en la seva programació i l'obertura, diguem, a ple rendiment de la Casa de Cultura, i després ja en l'hivern, diguem, que passa una miqueta al revés, no? Sí. Però bueno, però jo crec que així estenem l'oferta cultural durant tot l'any, no només per a la gent de Gandia, sinó per a visitants, evidentment. Ese és el titular, Cultura a Gandia durant els 365 dies. Anem a centrar-nos, perquè l'excusa que es porta ací al Teatre Serrano, Joan, és aquests concerts que anem a oferir el 6, 13 i 20 d'agost a més aquestes entitats musicals que heu tingut el detall d'obrir les portes del Teatre Serrano per a que pugen a l'escenari i graven el seu concert. Suposa que s'ho mereixen, no?, les bandes de música en general. Sí, des del principi, des de la posada en funcionament del nou Teatre Serrano, les bandes de música han tingut el seu espai, han estat així en moltes ocasions, i ara aquesta proposta vostra de Telesafor de poder acollir la gravació dels tres concerts va ser molt benvinguda per part nostra, i hem oferit totes les opcions i tot el nostre espai per a que poguereu desenvolupar les gravacions i després poguerem veure aquests tres concerts que podem veure a la televisió. Així és, concerts que només es poden veure, com els hem estat
està comptant amb les entrevistes amb cadascuna de les entitats musicals. Només es poden veure així en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca, també per streaming a la web telesafor.com, estiguen on estiguen. En qualsevol part del món poden disfrutar d'aquests concerts. No és la primera vegada, Joan, que les bandes de música xafen en l'escenari del Teatre Serrano, perquè ja han sigut protagonistes en diversos actes. Sí, sí, com t'he dit abans, des de l'inici de la posada en marxa del teatre, la programació escènica efectivament és la principal, però també tenim l'audiovisual a través del Cinepot. Per mi, que no t'he dit abans, que sí que fem una xicoteta activitat, no en el Serrano, però sí que traslladem el Cinepot d'hivern al Palau a partir de demà mateix, del dia 7 de juliol, l'hem traslladat allí. Com t'he dit, sí que des del principi, tot i que l'activitat escènica és la principal protagonista de l'espai, la música, i la música de banda especialment, i de les nostres bandes, ha tingut sempre un espai en el Teatre Serrano i han estat així en nombroses ocasions oferint la seva activitat, sí, i els seus concerts. I també l'escenari de la Casa La Marquesa també obri les seues portes en diversos moments de l'any a les bandes de música perquè tinguin el seu espai, no? Sí, bueno, allí s'han fet i espero que continuïn fent-se festivals de bandes juvenils, el concert del 9 d'octubre, que s'ha fet durant molts anys també, en Fira i Festes també s'ha fet, en Falles també n'hem fet algun, vull dir que un poc és la segona casa de les bandes de música, perquè evidentment així en el teatre pues, les condicions acústiques són més idònies que no hi ha en la Casa de Cultura, però bueno, no obstant això seguim fent i esperem continuar fent-ne també. Perquè els concerts que ofereixen les bandes de música, siguen el Teatre Serrano, siguen en la Casa de Cultura, en la Marquesa, és un espectacle que atrau a molta gent. Ja no només els companys dels músics de cadascuna de les bandes, els familiars, evidentment, sinó que la música de banda agrada, i això ho comproveu en cadascuna de les activitats de concerts de música de banda. Sí, bé, vull dir, a València la música de banda està per tot arreu i té un lligam fonamental amb la cultura i amb el seguiment per part del públic, no? I en casos com el de Gandia, també passa en altres ciutats, però en casos com el de Gandia, que una sola ciutat tinga tres bandes de música de gran entitat i que oferisquen concerts, però això també en part és en funció de que el públic reclama o li agrada aquest tipus de música i, per tant, respon normalment als concerts que ofereixen. Estem parlant, bueno, evidentment, en setembre, amb coincidència de la Fira, el Teatre Serrano reprèn la seua temporada, no? Una nova temporada. La Marquesa continua en estiu, complementant el Teatre Serrano. Com a programadors, com a responsables de la Casa de Cultura del Teatre Serrano, si tinguéreu que fer un balanç d'esta temporada, fins que ha arribat l'estiu, d'aquest any tan complicat pel que fa a activitat cultural, a programació cultural, el balanç quin seria? Ha estat un any complicat, difícil? Heu salvat la papereta com aquell que diu amb dignitat? Un balanç? Ha estat un any complicat, perquè més que res un poc perquè ens ha pillat a tots com ens ha pillat i depenem sempre de les instruccions, en aquest cas de la Generalitat i de quines pautes han de seguir. Aleshores hem fet un esforç, tant Eudalt en la Marquesa com nosaltres aquí en el Serrano, per intentar que els espais oferiren o garantiren la seguretat a la gent i poder assistir amb tranquil·litat a les activitats que s'han programat. I, bueno, ja et dic, difícil en aquest sentit, però és un poc estar sempre pendents de quines eren les mesures a seguir, però hem fet aquest esforç i jo crec que al final el resum pot ser positiu perquè s'ha reprès l'activitat cultural, ha tingut una certa seguida i això jo crec que és beneficiós per a tot el món, tant per a nosaltres, per a donar-li utilitat als espais i que siguin uns espais segurs i actius, i per al públic, perquè d'alguna forma també els ajuda a desconnectar d'este malson que estem un poc patint. Jo no sé si per el canvi de perfil d'activitats de la Marquesa respecte al Serrano fa que el balanç sigui diferent o coincidís? No, és molt semblant, la veritat. Evidentment que és dificultós programar i buscar activitats, diguem, que siguin compatibles amb tota la situació actual. Sí que és de veure que des del punt de vista experiencial, de l'experiència professional, ha sigut molt interessant, perquè, bueno, perquè no ho pensaves, no tenies perspectiva que això pogués ocorrir mai, sobretot en gent, en persones que treballem per al públic i amb el públic. Vull dir, si no tens públic no pots, evidentment, no té cap sentit de que facis coses. Dificultats, pues, jo recorde en la tardor passada que un concert el vaig tindre que suspendre tres vegades, el mateix concert,
perquè no estava clar un poc la situació i bueno, les bandes de música en aquest sentit jo crec que són les que més s'han vist afectades per aquesta situació. No només ja des del punt de vista de la, diguem, de la expressió escènica, no podien una banda de 100 músics, no hi havia cap lloc que en el món, no sé si veieu els concerts de la 2, estos de música clàssica que fan els dissabtes de matí, vull dir, estan a l'Orquestra Ràdio Televisió Espanyola i són 25 músics en l'escenari. No estan tots els components, clar, això en una banda de música que li digues tu a un músic, no, tu sí que toques, tu no toques, això no pot ser. Però no només això, sinó en els assajos, no han pogut assajar com a banda. Això jo crec que és la, diguem, la vessant musical que més ha patit. I, bueno, afortunadament, com l'iniciativa vostra i com altres que s'estaran fent i que s'estan fent a poc, pues, bueno, anem a veure si un poc revitalitzem esta part, perquè no oblidem que les bandes de música són patrimoni de la humanitat. Així és. Ese aspecte que acabes de comentar en les entrevistes que ja hem fet a les tres entitats participants, tant el president com a directors, directores de l'Centre Musical Beniop, Associació Musical Grau de Gandia i la UAM, Unió Artístic Musical Sant Francesc de Borja, ens comentaven que ha sigut un repte la gravació d'aquest concert, que anem a veure d'aquests concerts així al Teatre Serrano, perquè molts músics estaven reacis, no estaven massa confiats en els assajos i reunir-se, tot i que es complissin les mesures de seguretat. Això és evident. Bueno, nosaltres estem donant exemple, estem a interior, no podem mantenir el metre i mig mínim de distància, portem la mascareta, però és a dir, s'han gravat aquests concerts a les mesures de seguretat, perquè l'aforament continua, s'ataca la temporada en aforament limitat. Sí, bé, remenant el que dia Eudald i enllaçant-ho en el que dius tu, efectivament, les bandes han tingut un component més en contra per la quantitat de persones que significa estar damunt de l'escenari. I si en el públic això ja és un reflexe de que hi ha gent que s'ha volcat en les activitats culturals i ha tornat, només ha pogut ser possible i ha participat activament, també hi ha públic que s'ha quedat en casa per seguretat, per temor, vull dir, cadascú d'una forma. Pues imagina't en un col·lectiu com el món de les bandes de música que són tanta gent, pues efectivament hi haurà de tot. Entonces, a banda de la decisió de triar sí, qui sí i qui no, que ja és un extrem, sí. El fet de que tota aquesta gent participi de la mateixa manera és impossible, perquè cada un pensarà i dirà per a què m'he d'esforçar jo, perquè estem parlant d'un món aficionant, tinguem en compte, i per tant no és allò de que venen a guanyar-se el sou, sinó que ho fan per afició, i per tant n'hi ha gent que sí que se demostra més segura i més activa, i n'hi ha altra gent que potser té més reparos o ha estat més retraguda. No? I en quant a l'espai, sí que efectivament complís totes les mesures de seguretat, hem estat en un 50% d'aforament durant pràcticament tota la temporada, ara a última hora s'ha allargat al 75%, i veurem què passa a partir de l'octubre, quan reobrigam en la fira, veurem quines mesures estem, esperem que hagi acabat tot això, però hem d'estar alerta i pendents de quines siguin les mesures a seguir. Això no va plantejar, tant així com el Teatre Serrano, en aquesta coincidència amb la fira de la reobertura de les portes amb una nova temporada de programació, com a la Casa de la Marquesa, no sabem què és. Ojalà, no?, fora ja al 100% l'aforament de les sales, però això està en l'aire encara, no sabem. Sí, bueno, estem ara parlant de la nostra ciutat i de l'exemple dels dos espais emblemàtics de la cultura, però està passant per tot arreu, allà on mires els diaris, els festivals d'estiu, vull dir, estan tots pendents d'una sèrie de mesures que, a més, poden ser canviants, perquè en funció de les xifres com estiguen i com funcione la pandèmia, pues, les mesures seran unes o les altres. Nosaltres, en aquest repte que hi ha Eudald, que subscric plenament professionalment d'estar un poc atents a com has d'actuar de cara a les activitats que has de programar, pues, l'aforament és molt important, però sempre, sempre pendents de què ens diga l'autoritat sanitària, en aquest cas, a l'hora de poder desenvolupar les activitats en els espais. Això és un poc un malviure, no, Eudald? Sí, no, anava a fer gir un poc a complementar a Joan, perquè recorde que l'any passat, en l'edició de l'any passat del Polisònic, van tindre que aplicar dos protocols distints al llarg del festival. En uns concerts es podia fer una cosa, de fet, en els últims estava el quiosc de la Casa de Cultura tancat, perquè es va tancar l'hostaleria a partir de les 10 de la nit, els concerts eren a les 10 i mitja, i la gent anava allí a beure, fins i tot encara que fos una botella d'aigua,
i estava tancat, de manera que, bueno, hem d'improvisar. De fet, en la programació del Polisoni d'enguany, que és la programació escrita, no hem posat cap mesura de les normatives i hem posat simplement que s'aplicaran les mesures que estiguen establertes en el moment del concert, perquè si no maregem el personal i només els falta això, pobres. Sí, sí. No, no queda un altre, no? que adaptar-se. Eudald, Joan, moltíssimes gràcies per rebre-nos així en este fantàstic Teatre Serrano de Gandia, amb gana de que reòbrica ja coincidint amb la Fira Festes, però recordem el que has dit, Joan, que en estiu el Cine Pot, que té lloc en la sala B, la sala menuda del Teatre Serrano Nodal, es trasllada a aquest espai obert com és el Pati d'Armes del Palau Ducal de Gandia, amb Palau Audiovisual, per cert, que ja en una entrevista amb Malvina, la Sandra, directora, va recordar que n'hi ha l'opció de veure les pel·lícules tirats en butaques, fantàstic. Sí, en hamaques, sí. Sí. És un exemple que vam trobar d'un altre espai des del principi, sí. I li dona aquesta originalitat. A banda del propi espai, que és magnífic, sí. Pues el fet de que la gent pugui triar entre una cadira normal, diguem-ne, o una hamaca per a veure la pel·lícula. I això jo crec que li dona aquesta singularitat i aquest encant especial a la programació. Un toc més atractiu. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Fins la pròxima. Gràcies. Bueno, de moment, bueno, diuen que la capacitat, una de les principals capacitats de l'ésser humà és la capacitat d'adaptar-se, i això estan demostrant-ho programadors responsables d'espais com és Eudald en la Casa Marquesa i Joan en el Teatre Serrano, la capacitat d'adaptar-se per a que nosaltres, la ciutadania, puguem continuar gaudint de cultura, de bona cultura, segura, sempre. Com és esos concerts, recorden, prenguen nota, el 6 d'agost, concert ací en Telesafor, que podran disfrutar des de casa, amb tota la seguretat, Centre Musical de Beniopa. El 13 d'agost, divendres també, concert de l'Associació Musical Grau de Gandia, i per a tancar estos tres concerts, el 20 d'agost, concert de la Unió Artística Musical Sant Francesc de Borja de Gandia. Tres concerts d'entitats musical, música de banda, ací, en Telesafor i per streaming, estiguen on estiguen, en la web telesafor.com. Posem el punt i final. Gràcies un dia més per acompanyar-nos i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, ací en Telesafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.